molt important perquè el passat dimecres, Cardedeu va rebre els treballs realitzats d'eficiència energètica de dos centres educatius. Aquests treballs, lliurats a Calamanda Vila, l'alcaldessa de Cardedeu, per part del vicepresident tercer de la Diputació, Josep Llobet, analitzen la situació de les escoles en el consum energètic, les emissions de CO2 i el confort dels usuaris. Per extreure aquesta informació s'analitza la facturació energètica i els equips consumidors de l'energia, com poden ser els ordinadors, els climatitzadors o les calderes. Una preferència de l'alcaldessa a l'hora de reduir el consum. Les millores van molt per l'envolum de l'edifici, o sigui, finestres, aïllaments, la pròpia caldera de les calefaccions i després alguna altra mesura. Pretenem arribar a un estalvi que es noti la factura. Un estalvi d'un 30, un 40% i si pogués ser el 50, millor que millor. Això vol dir canviar finestres, vol dir canviar calderes de calefacció i vol dir vigilar més, per exemple, els recorreguts de les canyeries d'aigua calenta. El que es fa és analitzar dos àmbits molt, molt concrets. No? El primer àmbit és l'àmbit funcional, és a veure com es poden adequar els espais per la millora del treball dels propis treballadors i també en aquest cas dels alumnes. Per tant, s'estudia l'adequació funcional d'aquests espais que tenen per a veure si efectivament a l'ordre que tenen o la distribució que tenen és la correcta, o es poden buscar distribucions millors i més acordes a l'hora de desenvolupar la tasca, en aquest cas del professorat, i també si és més còmode pels propis alumnats. No? A partir dels treballs realitzats es plantegen ara solucions i propostes per reduir el consum energètic un 50% i entre un 35% i un 45% les emissions de CO2 d'aquestes dues escoles de Cardedeu. Aquestes solucions s'hi suma augmentar el confort dels usuaris i ser un referent d'equipament sostenible a la localitat. En acabar l'entrega dels estudis energètics es va fer una visita a les escoles Ramon Massip, Dolors Graners i Germans Corbella, on van poder veure les calderes i finestres per on es perd part de l'energia.